La Junta Veïnal de la Figuerosa, mitjançant el seu representant Xavier Mayora, ha dipositat a l'Arxiu Comarcal de l'Urgell la documentació històrica provinent de l'antic Ajuntament i del Jutjat Municipal d'aquesta població. Aquest conjunt documental de titularitat municipal es trobava dipositat a les golfes de l'antic Ajuntament del poble de la Figuerosa. La documentació ingressada és bàsicament de finals del segle XIX i el primer quart del segle XX. Aquest nou ingrés documental ve a complementar la documentació ja ingressada a l'arxiu de l'antic Ajuntament i del Jutjat de Pau. Bé, doncs l'arxiu el que he fet és anar a buscar la documentació al poble de la Figuerosa, no? Perquè la documentació aquesta estava a les antigues golfes i ara les estan rehabilitant, per tant no era el lloc on havia d'estar. A més, és documentació molt històrica, de finals del XIX, començaments del XX, i el que hem fet és recuperar-ho, posar-ho, encapçar-ho, portar-ho aquí, i ara el que fem és netejar-ho, perquè l'estat estava ple de pols, hi havia bastant de pols, per tant ara ho estem netejant, classificant i reencapçant, perquè de poc temps pugui ser consultable per als usuaris, no? L'Arxiu Comarcal de l'Urgell ja ha iniciat els treballs de neteja i adequació de la documentació ingressada, per posteriorment efectuar els treballs de classificació, ordenació i descripció, amb la voluntat de poder oferir per la seva consulta i estudi aquesta nova documentació al conjunt de la societat.